This Dog es diu On hi ha més i consisteix en endevinar d'un cop d'ull quin dels dos plats està més ple. Quan veges la imatge hauràs de recordar si el plat que estava més ple era l'1 o el 2. Farem diverses tandes amb distints elements. Ja veuràs que fàcil, només esforçar-se i la resta, practicar. Molta sort! Preparats i preparades, comencem! Thank you.